Hola nois, benvinguts a un nou vídeo i avui tornem a estar amb Monònix i la setmana passada us vaig preguntar, setmana passada no, l'anterior, perdó, és que va ser una setmana una mica especial, sento que no hi hagués vídeo. Us vaig preguntar si volíeu que ens quedéssim aquí a la selva o ens féssim la nostra pròpia selva. Llavors estem mirant el mapa i aquesta zona, veieu? Nosaltres estem aquí. Jo dic de traspassar això, venir aquí a veure si aquesta zona és on podem fer, jo què sé, la nostra selva, per exemple, que és el que heu dit vosaltres als comentaris. Bueno, i és el que farem avui. Anem cap allà a explorar. Crec que m'ho enduc tot directament, o sigui, per no haver d'anar i tornar. El Carles, no sé on és, llavors no m'acomiadaré d'ell, perquè deu estar per aquí mirant, però li deixarem, crec que, un cartell que posi hem marxat a l'aventura, a aquest lloc no era... Oh, sí, bona idea. Hem marxat a l'aventura, aquest lloc no era per nosaltres, però necessito fusta, ho necessito tot. Som-hi. Baixo per aquí. L'espawn està cap allà. Sort que m'he posat els punts, perquè jo ara me n'anar cap allà. A veure, estimat Carles... Marxo d'aquesta selva... Ònix, perquè no sé què posar-hi. Estimat Carles, marxo d'aquesta selva. No sabia què més dir-li. Molt bé. Doncs marxem de la selva. Cap a on? Ni idea. Cap aquí. I estem cap aquí. Doncs em giro una miqueta. Ai, que agafar les coses. Si destrueixo el llit... Bueno, no va passar res. És igual. Lo hecho está, nene. Vale. I la del pic. El meu pic. El meu pic... No sé on és. M'estàs dient en sèrio que l'únic que he perdut, l'únic que on estava, era el pic? Som-hi, doncs. Cap on hem d'anar? Cap a l'altra banda. Estupendo. Ara recte com si no hi hagués on d'anar. Foc, que hi ha foc. Aquí. El guàrdia forestal. Ostres, Pedrín. Vale. Aquí s'està extingint. Quasi m'extingeixo jo. Ostres. Una selva en flames. Que alguien pare esta locura. Vale, l'arbre. Quiet. Buah, tío. El bombero. Tu, que tinc una llicència de bombero, Mira. Estupendo, ens ha quedat això. I de pas, quasi... Què hi ha aquí baix? El pròxim dia vindrem aquí. Cap on hem d'anar? Cap on està indicat. Estupendo, que anem? Cap aquí. Hem fet una gran feina com a bomberos, Som estupendos. I sense aigua. Heu vist mai un bomber apagar foc sense aigua? Què és això? Una esponja? Cindres, menjar. Per mi. Tira-les, així no les pots recollir, no? Molt bé, així m'agrada. Que tinc una habilitat. Selva pròpia, en una altra banda, perquè és que si ens hem de moure en aquesta selva, ho portem anem arreglats. Sí, va, hem de creuar el pantà. És que mireu com se sent sota l'aigua. Això ens interessa. Com es trenca? Sí, això m'ho enduc. Potser més endavant us explico per què. Som-hi. A veure, què tenim per aquí? Ja la veig, la zona, Tenim aquí unes vaques i un terreny sense carregar. Així, com sempre, les coses posen així, no recordava ja. Aquesta zona està força guai. Hola, mira cap aquí, que espaiat que està. No és despejat en català, és espaiat, espero. Està guai la zona. Està molt guai. He tingut una idea. Mira, sembla una troclodita. He tingut una idea. I si en compte? Ja sé que potser us heu mentalitzat que voleu una selva. Jo també. Però un castell? No em diguis que un castell aquí al mig no és imponent. Tinc blocs de terra, mira. Què és això? No us ho he dit. Això s'ha generat per tot el mapa. D'acord? Tinc bidons d'aquests per tot el mapa. Mireu. Tots aquests puntets són bidons generats al mapa. No sé per què, però estan per tot arreu. Veieu? Mira, aquí n'hi ha un altre. Mira tot això. O sigui que durant evidentment
no els farem servir perquè seria trampa, però que sapigueu que si en veieu molts és perquè s'han generat aquí i no se sap per què. Són almes libres, no té més. A veure, no em digueu que observar això des d'una torre i girar-se i tenir aquí un supercastell. Ostres, un castell, tio, un castell. Vale. Digueu-me, si voleu, un castell o una selva. Us faré cas a vosaltres. Jo estic emocionada pel castell, perquè la selva la veritat és que és una mala experiència. La que hem viscut aquests 2 capítols és una mala experiència, aquesta selva. I el rere càmeres és el triple de dolenta. El triple. Mireu-me. Molt xungo. Digueu-me, un castell. Ens podríem canviar l'esquin i tot. Un castell, va en sèrio, va molt en sèrio, tia, m'encanta. M'encanta la idea. És que, buah, a més tenim aquí, on està la muntanya macro gegant? Aquella, ui, que així no es veu. Així, aquesta muntanya d'aquí, s'estava assenyalant amb el dit. Aquesta muntanya d'aquí, al costat, agafar pedra, portar-la aquí i... Buf, m'estic fent unes il·lusions tremendes i ara... Digueu-m'ho en els comentaris. Castell o selva? I jo voto castell. M'acabo d'enamorar d'una idea que em sembla estupenda. Bueno, nois, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que voteu. Espero que em digueu als comentaris que voleu un castell, perquè jo vull un castell. Si voleu una selva, jo us faré una selva. Però un castell és millor. I ara sí, espero que us hagi agradat. Si és així, li doneu a like, subscriviu, activeu la campaneta per donar notificacions de quan pengi el pròxim vídeo. I ara sí, fins un altre. Tu, tio, un castell.